imatges sí, inútiles, eh? El que estan veient són imatges en directe. Ai, que bonic! És la nova fe de València. Cuida. 6 anys d'obres. El que ha dit enganyes. Que este matí s'han donat per finalitzades. A pesar de les mentires. Ara comença el complicadíssim. Se siente. Trasllat de tota una ciutat, la ciutat de la salut, a aquestes instal·lacions. Claro, claro. Parlar d'este gegant de la sanitat és parlar inevitablement de números descomunals, perquè tot així és impressionant. Muy bonito, sí, señor. Els seus 260.000 metres quadrats el converteixen en un dels hospitals més grans del món. Aquesta gent tenen una obsessió malaltissa. Amb 39 quiròfans. No és possible! On es faran 120 operacions cada dia. Jo estic flipando ara mismo. 1.000 habitacions individuals. No me lo puedo creer. 88 ascensors. Com? 88 ascensors. Vale, vale, vale. En fi, un centre sanitari preparat per atendre 4.000 pacients al dia. No lo suelto si cuela, cuela y si no me la pela. Hola! Molt bon dia a tots. Molt bon dia a tots. ¿Te encuentras mal o algo? Molt bon dia a tots. Pero, mujer, ¿qué haces? ¿Qué diablos haces? Com veu, avui esta edició de migdia de Notícies Nou s'ha traslladat a aquestes noves instal·lacions que ya estan finalitzades. Nos están engañando, que no nos engañen. Des d'ací i sent testimonis directes d'esta realitat. Pero qué tonterías estás diciendo. Els anem a oferir una part de l'actualitat que evidentment ha de fer referència, com no, a esta gran ciutat sanitària. I ja està, i esa és la notícia.